Sí, estem amb en Joan i estem en el seu restaurant Oliu, com anam? Va bé, molt bé. A punt de partir ja cap a Madrid Fusion, ara tu ho deies. Preparat o què? Sí, bueno, ja ho tenim tot més que preparat. M'està fent feina durant uns dies per mirar de com ho engirgolam això i jo crec que ho tenim bé, no? Representar-se com toca ser valent. Exacte, fer un bon paper, que és el que toca. Això és el que toca. Bé, a banda que se'n vagin, hem de saber nosaltres, els balears, en què m'ho representaran. I tu, Joan, digue-mos, quin serà allò que presentaràs a Madrid Fusion? Bé, nosaltres hem fet un aperitiu que és un basat en el que és el pan sobrassada tradicional, sempre tenint en compte d'emplear el producte més pròxim, els d'aquí, i a partir d'aquí hem començat a crear el nostre aperitiu. I com se diu aquest aperitiu? I jo crec que és un pan sobrassada, no, però modern. Un pan sobrassada 3.0. Sí, exacte. Que els madrilenys fliparan. Però bueno, escolta'm, què hem de menester, per exemple? Sobrassada de Mallorca, evidentment. Després tenim un pa mallorquí de Xeixa, també. Ah, molt bé, Xeixa, que també ara pareix que se torna com a recuperar, no? Exacte, jo crec que és una feina de tots, de cuiners o tant de forners i cuiners i tot, d'emplear lo d'aquí, no? Què més? I bueno, començam amb pan sobrassada, tenim un brou de porc amb un pot de gallina, després tenim un agar-agar, un gelificant, i després tenim aquí pols de mel de Mallorca, tenim una jalea de llimona amb un poquet de mel, herbes mediterranis, romaní, un pot de tomillo i un pot de jovert, una llema d'ou, i llavors per acabar el plat tenim tots aquests productes que són elaboracions a part, que és un praliné de mel de Mallorca també amb un poquet de mel i un poquet de llimona, una confitura amarga de taronja, un pot de sal d'estrenc amb un poquet de taronja i cirereta, una pols d'oli d'oliva, oli d'oliva alberquina i després un pètal de flor de mandler. És a dir, això, més balear no ho pot ser. No pot això. Ja més no se pot aconseguir. Vinga, idò, començant, que és el primer que hem de fer? Perfecte, idò, el primer que hauríem de fer és començar a fer la massa, que el que farem és una massa per farcir aquests, rellenar aquests moldos per fer unes semisferes. És a dir, fem com unes galletes de pa. Exacte, unes galletes que seran la base del nostre aperitiu. Veig que ja tens un pa fet a miquetes? Tenim un pa de xeixa fet a miquetes i el que farem l'incorporarem dins la... I aquí el tenim, eh? I això hem d'esperar que el pa sigui fort, o no? No, no seria necessari, evidentment, perquè com estirar hidratat amb un pot d'oli d'oliva, llema i tot això és indiferent, eh? Per tant, començarem incorporant això. Llavors que farem les fulles d'herbes i simplement llevarem... I això també un poc a ull o què? Evidentment, jo crec que la cuina no és matemàtica i simplement emplear sentit comú i el que realment a un li agrada, no? No seria incapaç de... en segons quines receptes has de ser estrictes, en segons quines simplement els has de provar i si t'agraden. Com la pedina, de tota la vida, o ta mare, que ha posat el que li pareix bé, o el que té a dins del rebost i ja va. Exacte, així és. I al final sempre queda bo, no sé com ho fan, però sempre queda bo. Si ho faig jo, queda una guarrindongada d'aquests que escriuen ara, però bueno. La qüestió, hem posat el pa de xeixa. Hem posat les herbes aromàtiques. I el vermell d'un ou, ara. Exacte, el vermell d'un ou. Bueno, aquí a Soliniu teniu un lloc espectacular, no vos ho dic, que estem entre Andrats i es porta Andrats. Així és, així és. Són una antiga tafona de la possessió de Son Orlandis i bueno... Hi ha estat uns quants anys un restaurant, llavors ha estat per diferents mans i vam obrir ara farà un any i mig i encantat de la vida. Molt bé, idò ja ho sabeu, eh? Si heu de venir, ara si no podeu anar a Madrid Fusion, veniu aquí que vos hi esperen tot l'any. Hem posat ara la mel i la mala mallorquina, no? La mala mallorquina. I ara com es feia? Tot això ara ho copularem amb un poquet d'oli d'oliva. Un poquet d'oli d'oliva, ja ho sabeu també, si és de Mallorca, millor que millor. I ara ho ficàvem a la termomix, que això és donar-li res, un ratet, no? Sí, exacte, així és. Una monada, eh? Això va truc-truc i ja està. Què t'apareix? Vale. Està ben capoladet ara, eh? Exacte, així és.
I ara això, jo dic, ja està, ja queda així o no, s'ha d'enfornar? No, aquí li haurem de ficar les... haurem de menester un poquet més d'aigua, un poquet d'aigua, perquè la textura... Fa un poc més de pasta, no? Exacte, la textura que hem de menester és una textura pues, que sigui molt més manejable per això. Bueno, vinga, vés a cercar tu l'aigua i vosaltres ja ho sabeu. Ara que cap de setmana, no, aquesta setmana que ve, se'n va en el Madrid Fusió, no? Ja sabeu que nosaltres aquesta setmana hem anat veient algun d'aquests cuiners que participaran a la Madrid Fusió i molt important que tots se'n van amb una marca nostra, en aquest cas, sobrassada de Mallorca, que no faltin aquestes receptes a Madrid Fusió. I després també, escolta, representar-nos així com menjant nosaltres els mallorquins o els balears en general, un bon pan sobrassada, així que millor menjar. Increïble, això sí, no és un pan sobrassada, un tros de pa i un pot de sobrassada. Ara llavors veureu com queda, perquè aquí en Joan mos farà una cosa guapa. Ara has posat un poquet d'aigua i això també, com dèiem, un poquet d'avui va gent que vagi quedant un poquet de pasta. Exacte, així és. Clar, ara això el que farem serà enfornar-lo. Exacte. Fins exacte. Que mos quedin com unes galletetes de pa. Ah, mira tu. Bé, escolta, i jo me deman sempre, perquè clar, un tros de pa en sobrassada sí, tots ho sabem des de ben petits, però tu de bon te ve això, de dir, com te sapiga aquesta idea, de dir ara que faré un pa, el que polaré, li posaré no sé què, això com ho feis? Bueno, això ja és el rotllo dels cuiners d'avui en dia, no? Que cadascú té el seu estil, però jo crec que és un poc a partir d'una base i d'on realment un ha conegut i ha començat a tastar les coses i ha començat a provar el que realment se cuina, és sempre en els padrins, padrines i històries d'aquestes, no? I el tradicional... per allà on estàs i parteixes d'allò i després comences pues, a dir i això avui en dia com jo ho puc fer tenint en compte tota aquesta mà de productes i aquestes coses que s'han inventat i que són tan xules pues, perquè sigui molt més atractiu i sigui molt més modern.